Hola, bon dia a tots. Avui és un gran honor i plaer també de trobar-nos amb la Carme Garcia, que és membre del Consell de Govern del Consell per a la República. Bon dia, Carme. Molt bon dia. I per mi també és un honor, un plaer i ja feia dies que ho intentàvem. Contenta d'estar aquí amb vosaltres. Perfecte. Aquestes últimes setmanes ha estat una situació una mica complexa, molt complexa. Podries aclarir una mica la situació d'on estem ara i qui? Bé, a veure, en primer lloc, estic molt d'acord amb tu que ha estat realment feixuc, complexa i llarg, però si només hagués estat aquests mesos, el tema és que venim, no? Venim d'un procés ja d'anys, no? Més de 3 anys de patiment i sobretot d'una feblesa important en l'independentisme, que era justament aquest no reconeixement que no hi havia una estratègia conjunta i que això, per tant, dificultava molt. Ho dic això perquè per mi ha estat fins i tot natural que s'hagi trigat tant arribar a uns acords quan precisament es volia parlar d'això. Si no s'hagués volgut, segurament, abordar el tema de, molt bé, una cosa és el govern de l'autonomia, no ens enganyem, serà un govern de l'autonomia, no? Però l'altra qüestió és que ha hagut un 52% de suport entre els 3 grups independentistes i, per tant, de nou el mandat de la majoria, en aquest cas de les persones que han votat, ha estat molt clar. Llavors, clar, això ha obligat, o sigui, de nou és el poble qui, amb el seu vot i amb el seu posicionament, malgrat tot el que ha passat i les desunions dels partits i tot plegat, torna a dir, estem aquí, continuem apostant per una Catalunya independent. Clar, llavors això ha obligat a que els sectors que havien de negociar no han pogut, segurament no volien, no estic dient, però han tingut que abordar clarament el que ha estat la mancança més important en aquests anys, que és el debat sobre, molt bé, vam arribar fins a l'1 d'octubre, vam arribar fins al 27 de desembre, però han passat moltes coses, la repressió ha estat espectacular i continua sent. A partir d'aquí, com ho fem? Bé, llavors això és el que em sembla que ha provocat una tardança, diguéssim, tan gran. Llavors, on som? Bé, doncs a mi em sembla que finalment a l'acord de govern, i nosaltres, al Consell per la República, en el darrer comunicat de valoració d'aquest acord, doncs així ho manifestàvem, finalment recull no tot el que voldríem, perquè un acord sempre és un acord i en aquest cas qui té la presidència també marca el seu posicionament, però un posicionament que aposta molt per la taula de diàleg. Per altra part, tots diem, escolta, és que tots volem dialogar, sempre hem volgut dialogar, no estem on estem perquè no volíem dialogar, sinó perquè no ens van permetre exercir el nostre dret, el dret que han de tenir tots els pobles a decidir. Per tant, aquest acord, finalment, el que ve a dir és, molt bé, hi ha diferents estratègies, es reconeix, en certa manera, que n'hi ha diferents estratègies, diferents maneres d'entendre quin és el primer pas que s'ha de donar, el segon, el tercer i el quart. Llavors s'assumeix per part de tothom, i nosaltres també diem, no, és que, escolta, endavant, que s'ha d'apostar, en tot cas, per veure fins a on arriba la taula de diàleg. Molt bé, doncs vinga, fins a on arriba la taula de diàleg i aquí tot l'independentisme que aposti per aquesta primera fase. Però aquesta fase té un termini, per d'alguna forma, no? I el que en aquest cas sempre ha defensat el Consell per la República, i així ho ha manifestat, i ho tornem a manifestar en el comunicat,
és que el que no podem és quedar-nos amb els braços creuats aquests 2 anys, que es dona de marge per veure què passa amb la taula de diàleg, quedar-nos amb els braços creuats fins que en el dia anterior als 2 anys diguem això no ha funcionat, i ara què fem? Doncs l'acord el que també planteja i recull en part el que el Consell per la República ha anat plantejant és que ens hem de preparar. O sigui, hem de preparar el fracàs de la taula de diàleg perquè, ojalà funcioni, però hi ha molts més números perquè no funcioni, lamentablement, que no perquè funcioni. Però en aquest acord reconeix que hi ha una diferència en l'enfoc de quin és el calendari i per on comencem, però a la vegada, això és important perquè de vegades no estem d'acord en coses i no ens diem que no estem d'acord obertament, no? Per tant, és important reconèixer-ho. Com també és important dir, sí, però també és obvi que no podem esperar el dia anterior als 2 anys. Ens hem de preparar. Llavors, l'acord, alhora, el que planteja és que és necessari que hi hagi un espai, que és el que planteja el Consell per la República, no? Que hi hagi un espai al màxim d'institucional possible, i en aquest cas el Consell per la República és una institució que ha de representar tot l'independentisme i que vol ser precisament la casa de tot l'independentisme i que des d'aquest espai, tot l'espai, totes les famílies independentistes, tant els grups polítics com les entitats, hauríem de ser capaços de dissenyar aquesta estratègia conjunta. Llavors, a part, també diu aquest acord que haurà de crear-se un espai transitori per veure si aquesta casa comuna, que nosaltres considerem que hauria de ser el Consell per la República, doncs hi ha les condicions perquè sigui el Consell per la República, d'acord? I que en tot cas que cadascú, que tots els actors puguin explicitar quines serien les condicions que creuen que hauria de tenir aquest espai comú. Per tant, estem aquí, això està en marxa, per tant, no és que sí, no, això està creat, i aquest espai, amb la representació dels 3 grups, més l'ANC, més Òmnium, més el Consell per la República, doncs durant un temps que també, com és transitori, ha de tenir un inici i ha de tenir un final i no pot ser molt llarg, doncs durant aquest temps veurem què dona de si i, per tant, com ens imaginem i com ha de ser aquest disseny, diguéssim, d'aquest espai on l'independentisme posi tot, cada un, nosaltres preparem-nos, Esquerra el que consideri, la CUP el que consideri, les entitats, tot, perquè segur que n'hi ha moltíssimes més coses que coincideixen i que pràcticament estem dient el mateix, que no de diferències, no? I per tant, si això és així, que segurament serà així, l'altra qüestió simplement és acabar de decidir si això es fa i es debateix en aquest espai comú, s'inserta en el Consell per la República o no. Per tant, jo crec que tenint en compte el buit que hi ha hagut durant aquests anys d'espai on veure'ns, encara que encara és de la mateixa manera que ara ens estem veient nosaltres, però ens estem parlant, ens estem veient i estem, en definitiva, debatent, i això és el que es farà en aquestes reunions. I crec que com que venim d'un buit tan gran, és un gran pas. Jo soc optimista. Molt bé. Soc optimista. Llavors estem... M'he allargat una mica amb la teva resposta. No, perfecte. Gràcies per ser optimista. És que crec que ho necessitem. Perquè, clar, veiem que hi ha coses que es munten, que hi ha espais que es transformen i que intenten avançar, però també està clar
per nosaltres que hi ha coses que se'n van per camí diferents. I llavors l'idea és això, per on anem, perquè normalment cap a la República Catalana estem ben segurs que tots, totes hi volem anar, però clar, que el camí sigui diferent, això ens porta no a ser tan optimista com ho hauríem de ser. Llavors, també és això, no? A veure, nosaltres estem, tots els voluntaris de la delegació, i tota la gent que et sentirà avui, a veure, com podem ser-hi més al costat del Consell, no? Quines accions i cap a on anem per intentar assolir això? A veure, jo, en primer lloc, sense a veure, ha de sonar com és, amb una enorme sinceritat. Ens esteu, a veure, estem tots, vosaltres i nosaltres, Catalunya Nord i Catalunya Sud, estem involucrats, en definitiva, en un projecte, que és un projecte d'alliberació nacional, que és un projecte de constitució d'això, d'una república catalana, i el paper vostre, el paper de les delegacions, en aquest cas el paper de l'única delegació que ara en aquests moments formalment tenim, esperem tenir més, doncs ens heu ajudat sempre, al llarg de la història. Però en aquests moments, bé, és inestimable el valor que us estem donant, en sèrio. I sobretot perquè si ja per nosaltres és complicat, que estem, diguéssim, més en el dia a dia i visquem amb totes les dificultats de molt a prop, doncs clar, per nosaltres una miqueta més lluny, per dir d'una manera, doncs de vegades ha de ser molt complexa de seguir i d'entendre. Llavors jo crec que el primer que com a Concert per la República i com a delegació i els voluntaris i tothom que realment connecti amb l'objectiu del Concert per la República, crec que més que mai, en aquest moment, tenim l'obligació i el repte, perquè és difícil, i ara veureu per què, de ser un motor de cosir, de recosir de nou confiances, esperances, més enllà d'on està, en quin partit està, en quina entitat està o en quin lloc està. Si l'objectiu final és el mateix, el Concert per la República ha de ser aquella veu que en tot cas faci sempre una mica d'alarma quan ens comencem a confrontar i a enfrontar entre independentistes, sobretot molt a les xarxes, que és on es veu més i on fa més mal, perquè això no només no ens porta enlloc, sinó que això realment ens enfebleix col·lectivament. I el Consell per la República, com a pal de paller de l'independentisme, com a institució que es pot permetre, i ho ha de fer, estar per sobre dels partits polítics, sobretot. Per sobre, quan dic per sobre, enteneu-me, no és per sobre de res, sinó que som una institució, que nosaltres no ens presentem a les eleccions, que no tenim per què fer, diguéssim, una competència, una competitivitat, allò política, que no busquem ni hem de cercar deixar a l'altre en mal lloc, perquè així no. Nosaltres el que volem és ser el pal de paller de l'independentisme i sempre traslladar d'una manera molt clara que som els que continuem i volem i creiem que s'ha de fer així, mantenint la bandera del que va significar l'1 d'octubre i el 27. I per què? Perquè fins que no hi hagi una altra possibilitat en la que es doni la veu real al poble català, de tornar a expressar amb llibertat i amb una pregunta clara, no en tot cas debatre sobre si un nou referèndum o no, no sé si m'enteneu. Estem parlant d'una altra cosa. L'1 d'octubre, el resultat de l'1 d'octubre de més de 2 milions de persones que van votar, ha de continuar
vigent en la ment i en els valors i en la determinació política, fins, en tot cas, que hi hagi una altra possibilitat de que llavors tots acordéssim que acceptem un nou referèndum, d'acord? Ho acordéssim. Tot això és el procés que s'ha de veure. Acordéssim això i, per tant, acordéssim que aquest nou referèndum, per entendre'ns, suplirà o no el resultat de l'1 d'octubre. Mentre això no sigui així, el poble va votar. Hi va haver-hi un resultat. Hi va haver un resultat que ha de ser, per dir-ho manera, l'element més d'orgull i de consciència del que vol una gran majoria del poble de Catalunya que hem tingut mai i que realment a la història dels pobles això s'ha donat molt poques vegades, en democràcia, i nosaltres des del civisme i des del pacifisme. En tot cas, ens vam trobar amb una altra realitat, però no va ser, diguéssim, el poble de Catalunya. Llavors, el concepte de la república ha de continuar i ha de ser, en definitiva, aquest pal de paller. I ha de dir, i ha de plantejar, escolteu, molt bé, aquesta taula de diàleg té el seu procés, que és el govern, qui anirà, el govern i els representants que considerin qui anirà o no a explorar aquesta taula de diàleg. Molt bé. A part d'això, hi ha un altre espai que ara és transitori, on s'ha d'explorar les condicions que entre tots hem d'acabar de determinar per considerar que el concepte de la república és l'espai institucional on les famílies independentistes, partits polítics i les entitats han de dissenyar l'estratègia. Perquè això, si no funciona, ha de dissenyar l'estratègia. Mentrestant, el concepte de la república, per això no ho havia dit abans i volia deixar-lo clar, mentrestant ha de continuar amb el seu pla de govern. I, per tant, la vida del concepte de la república i de la delegació i dels consells locals i de l'activitat en l'exterior i en l'interior i tots els projectes que tenim, ha de continuar. No ens estem esperant a veure si la taula de diàleg funciona o a veure si aquest espai no. El concepte de la república té un pla de govern per continuar treballant. Sí, sí, i tant. Bueno, ha quedat molt clar i molt explicitat. Com que tindrem una república catalana i en les repúbliques hi ha una Constitució, la meva pregunta és, a veure, quin és l'article que vols poder llegir en aquesta Constitució? Doncs me l'he escrit, perquè un article d'una Constitució ha de ser una cosa molt clara i molt definida. I en un dia com avui i com demà, precisament, a Perpinyà, he escollit, o millor dit, he escrit aquest. I és: les llengües de la República Catalana són el català, l'occità i la llengua de signes catalana. Aquest és l'article que m'agradaria. Molts altres, però tu m'has demanat un. Sí, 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 i tant. I avui, sobretot avui, i per tot el que tots sabem, i el que demà serà un dia segur que ens podrem veure, no sé si ens podrem veure tu i jo, però ens podrem veure amb molts companys de la delegació. I, per tant, aquest és l'article que m'agradaria tancar els ulls i dir: la Constitució catalana, de la República Catalana, determina això. Perfecte. Moltíssimes gràcies per compartir aquest moment, per aclarir tot això que, de fet, amb tot el que passa sempre les coses van passant més ràpid que el que podem documentar, entendre i tenir superclar. Gràcies a tu. A vosaltres. Fins molt aviat, potser fins demà. Gràcies. Una abraçada enorme. Adéu-siau i moltíssimes gràcies.